El ministre de Cultura i Esports del Govern d'Espanya, Miquel Iceta, ha visitat aquest dilluns la catedral de Sant Pere de Vic, en visita no oficial, per conèixer en primera persona els fruits de les obres finançades íntegrament pel Ministeri de Foment. Iceta, acompanyat pel subdelegat del Govern d'Espanya a Barcelona, l'alcaldessa i el primer tinent d'alcalde de Vic, el primer secretari del PSC d'Osona i l'alcalde de Centelles, entre d'altres, ha visitat abans de la catedral el bisbe de Vic, on a porta tancada hi ha mantingut una conversa durant més de mitja hora. Després de la visita al bisbat, el ministre ha visitat la catedral de Sant Pere, on el Ministeri de Foment, dins del pla de l'1,5% cultural, ha invertit més de 2 milions d'euros en unes obres de millora que començaven a finals de l'abril del 2019. Aquestes obres, amb un pla d'actuació de 24 mesos, s'han centrat sobretot en la capella de Sant Bernat Calbó, l'edifici de l'escrivania, la sala de damunt de la sagristia i diverses façanes i cobertes. La de la catedral de Sant Pere de Vic és una de les diverses obres finançades pel Ministeri, significant un dels instruments del Govern d'Espanya per garantir la conservació i promoure el patrimoni històric, cultural i artístic. La catedral de Vic, declarada Monument Històric Artístic l'any 1931, compta amb un pla director per la seva millora, que ha contemplat 23 actuacions, diverses de les quals han estat executades per part de diverses administracions. Miquel Iceta acabava la seva visita d'aquest dilluns a Vic, coneixent també en primera persona l'Arxiu i Biblioteca Episcopal de Vic, probablement un dels fons de documentació més importants de Catalunya. Gràcies.